Dia 6, anant a buscar bolets. Amèlia del Pirineu. El passat dimarts vam pujar fins a Sorribes, entre Gósol i Saldes, a peus del Pedraforca, i vam caminar en direcció sud. Com vam trobar el primer rovelló al costat del camí, vam començar a pujar. Es notava que havia passat gent per allà, però tot i així vam trobar bastants rovellons per aquella zona. La majoria d'un tamany bastant considerable i, com diria l'Eli, molt sanotes. Tenia bastantes esperances posades en aquesta zona, però el terreny el vaig trobar més sec del que m'esperava. I a més, l'Eli és youtuber com jo. Per tant, anàvem més pendents de gravar i de parlar de les nostres coses que de buscar els bolets. Igualment, vam agafar bastants rovellons i els vam cuinar allà mateix al bosc. Vaig cometre el gran error d'oblidar-me l'all, però amb sal, julivert i salsitxes va quedar un dinar bastant potent. Si voleu veure la ruta exacta que vam haver de caminar per trobar tots aquests rovellons i la resta del vídeo, aneu al meu canal de YouTube. Salut i bolets!